Durant 3 dies, els camps de beisbol de Sant Boi, Viladecans i Gavà van ser l'escenari triat per disputar una nova edició del Campionat d'Espanya en categoria alevina mixta amb màquina de llançar. En total, més de 230 jugadors i jugadores de beisbol van conviure durant 3 jornades en un campionat de formació amb una llarga tradició i que tornava a Catalunya gràcies a la unió dels principals equips catalans. Nosaltres vam optar, ens vam associar als 4 clubs d'aquí catalans per portar aquest campionat aquí a Catalunya, ja que feia molts anys que estava a Múrcia. Vam apostar fort per aquest campionat i entre els clubs catalans ens hem associat per portar el club a aquest campionat aquí a Catalunya i Sant Boi és la seu principal, ja que nosaltres vam demanar la seu principal, hem organitzat, com veieu, la zona fan, els 2 camps de beisbol, la tenda, el bar, i ens van seguir nosaltres la seu principal. La competició va comptar amb la participació de 16 equips, vinguts de tot l'estat espanyol, i entre els quals hi havia 6 catalans, el Futbol Club Barcelona, el Gavà, el projecte Softbol Gavanenc, el Sant Boi Promeses i el Club Beisbol Viladecans. Els 16 conjunts participants es van dividir en 4 grups de 4 equips i els 2 primers de cada grup es classificaven per a les rondes definitives d'un campionat que té molt clara que la seva principal finalitat és la formació. Pues si no consigues coger una pelota o algo, pues o no sabes en lo que estás fallando y ves a otro equipo que lo puede hacer, entonces aprendes. L'equip blaugrana, dirigit per Manolo Sánchez, va arribar a la final després de mostrar un gran beisbol i es va anar desfent de tots els rivals, guanyant les semifinals contra els murcians del Molina i estant per mèrits a la gran final al municipal de Sant Boi, on tenia com a rival l'Iràbia de Pamplona, un gran equip que havia superat en l'altra semifinal del campionat els catalans de Sant Boi, en un dels millors partits del torneig, amb un resultat molt ajustat a favor dels navarresos. A la gran final, la defensa va esdevenir un element clau per tal d'aconseguir que el campionat d'enguany anés a parar a mans dels navarresos, molt ben dirigits pel seu entrenador, Rafael López. La final ha sido un partido muy bonito contra Barcelona, que al final no nos ha hecho falta ni terminar bateando, pero han jugado muy bien los chicos del Barça. Satisfacció total per part d'organitzadors i participants en un gran campionat d'Espanya aleví que va servir per fer amics, passar-ho bé, però sobretot per aprendre, perquè aquest torneig de formació és molt útil per als nois i noies que hi prenen part.